aquestes gimnastes petites, la veritat és que han fet una actuació brillant i ara ja tenim en pista el grup de màsters. Com hem comentat abans, són gimnastes d'entre 40 i 65 anys i ens faran una coreografia amb el cèrcol. Aviam com van de coordinades, que ho han entrenat moltíssim. Bueno, superbé aquest equip de màsters, la veritat és que els hem de donar l'enhorabona perquè, com veieu, són gimnastes adultes que practiquen un dia a la setmana aquest esport i amb això des del Club Muntanyenc us volem dir que la gimnàstica és oberta per tothom, per totes les edats, per tots els sexes, tant femení com masculí i des de la nostra secció que fem un treball de base